Cada any el Cartó Terror té un convidat especial. Aquest any era el torn de l'actriu madrilenya Maria Costi. L'actriu va començar al món de l'espectacle amb només 15 anys, participant a l'Escala Inifi. Després de la seva estrena a la gran pantalla amb la pel·lícula El Paseillo, Costi es va estrenar al cinema de terror amb films com El perfil de Satanás, La rebelión de las muertas o La noche de las gaviotas. Però què té el gènere terrorífic que atreu tant a l'espectador? L'actriu ens ho explica. Pues yo creo que tiene una cosa importante, que es la adrenalina, que muchas veces gestiona tu cerebro, tu cuerpo, cuando ves una escena, cuando ves... Yo de todas formas soy un ser que cuando a mí el miedo me gusta más psicológico que de vísceras, ¿no? A mí mucha sangre y tal me motiva, me da menos miedo que de pronto saber que hay una presencia, hay algo que tú presientes pero no ves. Eso de verdad me quedo, ay, me da un miedo, porque yo soy muy buena espectadora. Yo soy de las que lloro y de las que grito también a veces en el cine. El Cartó Terror va voler retre-li homenatge amb la projecció de La noche de las gaviotas i amb l'entrega del trofeu Odri, un trofeu que porta el nom de la planta de la pel·lícula La tienda de los horrores. En acabar es va passar Tren to Busan, una pel·lícula que havia triomfat al Festival de Cannes i de Sitges i que va exaurir les entrades als cinemes Verge Verdi de Cardedeu.